Molt bon dia a tothom i benvinguts a un nou cafetó amb història japonesa. Aquest és el número 12 i en aquest cafetó ens anirem a meitat del segle XVI per explicar el moment amb el que van arribar les armes de foc al Japó. Parlarem de com hi van arribar, qui les va portar i per què, i també de quina va ser la reacció dels samurais a l'arribada d'aquestes noves armes. Som-hi! Abans de començar, explicar que com ja va passar amb el cafetó número 6, que no el vaig fer, me'l vaig saltar, també m'he saltat el cafetó número 11, per això aquest d'avui és el 12, quan l'anterior havia estat el número 10. I ja ho vaig explicar quan vaig fer el cafetó número 7, que em saltaria alguns dels cafelitos, no faria la versió en català, els cafetons, ja ho vaig explicar, però bueno, si t'ho vas perdre, deixo aquí un enllaç a aquesta explicació. I ara ja sí, anem al tema d'avui, que és l'arribada de les armes de foc al Japó. I per això doncs, hem de començar pel principi, abans de que arribessin aquestes armes, perquè al llarg del segle XV, si ens anem a Europa, que és d'on van arribar aquestes armes al Japó, ja al llarg del segle XV les armes de foc i principalment l'arcabús van suposar a Europa, començant per la península ibèrica, tota una revolució tecnològica en l'àmbit militar i van anar desplaçant a altres armes anteriors, com per exemple la ballesta, i a més li van anar donant més importància a la infanteria en detriment de la fins llavors regnant cavalleria. Perquè la producció d'aquesta mena d'armament va donar en poques dècades un salt endavant, un gran salt endavant, tant en termes qualitatius com quantitatius, i ben aviat van passar a utilitzar-se per tot el continent europeu, fent ràpidament obsolets els antics exèrcits. Per una altra banda, pel que fa a l'artilleria, als canons, encara passaria molt de temps, fins a ben bé mitjans del segle XVII, abans que resultés útil realment el camp de batalla, principalment per la seva poca mobilitat. Un problema que només es podia solventar en l'àmbit de les batalles navals, on aquests canons es podien muntar a vaixells. I bé, coincidint amb això, amb aquest desenvolupament d'aquest nou tipus d'armament, al mateix segle XV, diferents països europeus, bàsicament països catòlics europeus i concretament Portugal i Castella, es van ficar a l'aventura, diguéssim, de trobar una via marítima per arribar a l'Àsia Oriental, per motius que ara no dona temps en entrar i que segurament, per altra banda, ja coneixeu, perquè això és història d'Europa i la història d'Europa en el nostre sistema educatiu es va fent un cop i un altre cop i un altre cop amb aquest sistema eurocèntric que per desgràcia tenim. Però en fi, que van ser els portuguesos els primers que, seguint aquest camí que estem veient, i al llarg de més d'un segle van acabar arribant al Japó l'any 1543. Van ser concretament dos comerciants portuguesos que van arribar també concretament a la petita illa de Tanegashima, aquesta que tenim aquí al sud de Kyushu, que depenia del clan Shimazu. Aquests dos comerciants portuguesos, com us podeu imaginar, doncs van provocar una gran sensació a Tanegashima, principalment o sobretot per la seva aparença, no? Era completament diferent a tot allò que s'havia vist allà, perquè pensem que eren els primers occidentals que es veien mai al Japó. I 2 dies després de la seva arribada van ser portats davant del senyor de l'illa, un tal Tanegashima Tokitaka, que tenia només 15 anys d'edat, i aquest senyor samurai, a part de l'aparença dels portuguesos, també li va cridar molt l'atenció un objecte que portaven amb ells, un objecte molt estrany que no havia vist mai, i al saber, quan va preguntar què era, al saber que es tractava d'una arma, doncs va demanar veure com funcionava, no? Perquè només mirant-la no et feies una idea de com podia funcionar. Així que un dels portuguesos li va fer una demostració. Anem a veure com van recollir aquest moment tan curiós i tan important les cròniques japoneses de Tanegashima. Ens diuen això. Tenien un objecte d'entre 2 o 3 shaku de longitud. El shaku és una unitat de mesura antiga que vindrien a ser uns 30 centímetres, més o menys. Pel que fa a la seva forma, era recta per fora, amb un forat a l'interior, i estava fet d'un material pesat. Malgrat ser buit per dins, estava tancat pel final. Tenia una obertura en un lateral per on encenien foc. La seva forma no podia comparar-se amb cap objecte abans vist. Quan el van utilitzar, van posar a l'interior unes misterioses pólvores i una boleta de plom. Després van col·locar un petit blanc, és a dir, una petita diana de les que utilitzaven per practicar amb els arcs, com deia. Després van col·locar un petit blanc i un dels homes va agafar l'objecte amb una mà, es va posar recte i va apuntar tancant un ull. De sobte va sorgir una flamarada per l'obertura i la boleta de plom va impactar contra el blanc. L'explosió que va causar va ser com un llampec i el so com un tro.
Tots els presents es van tapar les oïdes. Un tret d'aquest objecte podria fer tremolar una muntanya de plata i travessar un mur de ferro. Una mica exagerat, però bueno. Qui s'interposés perdria la vida sens dubte. No fa falta dir que les possibilitats d'aquest objecte són innombrables. Podríem dir que amb aquest primer tret va començar al Japó tota una revolució militar des d'aquell moment que canviaria la forma en què es van desenvolupar les batalles. I això és una cosa d'una importància enorme, tenint en compte la situació de guerra absoluta en la qual estava el Japó en aquell moment. Ja n'hem parlat d'aquest tema. Per exemple, amb el primer cafetó de tots, que et deixo aquí un enllaç per si no l'has vist. Així, òbviament, la primera d'aquestes possibilitats innombrables, que ens deia aquest fragment que acabem de llegir, era, sens dubte, doncs, el seu ús immediat en els conflictes militars amb els que estava ficat, com tots els altres, en aquest cas, el senyor de Tanegashima i el seu superior, que era el líder del clan Shimazu, del que depenia. Sabem que unes dècades abans, cap al 1510, havien arribat al Japó algunes armes de foc xineses, unes petites pistoles de mà, però també sabem que eren molt primitives i eren molt poc efectives, per la qual el seu ús no va tenir cap importància. Per altra banda, aquest arcabús del que estem parlant tampoc era una arma molt sofisticada, això no era un fusell de franctirador. Aquest arcabús, que des de llavors es coneix al Japó com arcabús Tanegashima, pel lloc on va arribar, tenia també importants limitacions, perquè primer el seu rang d'abast era d'uns 100 metres, en el millor dels casos, sota les millors condicions, i sempre parlant d'objectius grans. Si parlem d'una figura humana, ens anem a uns 30 metres només. També necessitava de més o menys un mig minut per poder ser recarregat, és a dir, entre un tret i el següent passava més o menys mig minut. A més, produïa molt fum, no funcionava en condicions de pluja, o sigui, es mullava tant l'arcabús com la pólvora, etc. Malgrat tot això, malgrat aquestes limitacions, podia suposar un gran avantatge comparat amb la que era la principal arma de l'arsenal samurai en aquells moments, que era l'arc. Sí, un bon arquer era molt més precís i sobretot molt més ràpid entre una fletxa i la següent, per aquestes limitacions que ja hem dit de l'arcabús, però també, per una altra banda, dominar l'arc precisava d'un llarg temps i precisava de certa destresa, mentre que qualsevol soldat d'infanteria normalet doncs, podia ser ràpidament instruït per utilitzar un arcabús de forma decent. I a més, la falta de precisió d'aquestes armes de foc amb una bona estratègia militar tampoc suposava un problema molt gran, perquè el que es podia fer era organitzar grans batallons d'arcabussers de 100, 200, 300 persones que disparaven al mateix temps, per exemple, davant d'una càrrega de cavalleria. Llavors, encara que no fossin molt precises, doncs 300 arcabussers disparant al mateix temps feien molt de mal. Un petit parèntesi per dir que si algú creu que els samurais van menysprear aquestes armes de foc per tot aquest mite, aquesta idea que tenim de que el samurai pensava que aquestes armes no tenien honor perquè el samurai només utilitzava la katana, que era l'ànima del guerrer, i tota aquesta fantasia que queda molt bé a les pel·lícules, doncs bé, la realitat és molt diferent. Els samurais els van encantar els arcabussos. Hem de pensar que aquesta gent portava dècades de guerra i el que volien era primer sobreviure i després intentar conquerir més territoris per poder cobrar-hi més impostos i tenir més diners. Ells no estaven per ximpleries com rebutjar una arma que podia donar-te avantatge sobre els teus enemics només per motius ètics que ni tan sols es plantejaven, perquè a més, si tu les rebutjaves per motius ètics però resulta que el teu veí no tenia tants miraments, doncs seria ell qui t'eliminaria a tu. Així que benvinguts arcabussos, cap problema. Però és que a més al final un arcabús des d'un punt de vista, diguem-ne, ètic, no té gaires diferències respecte a un arc. És a dir, la principal característica dels dos és que maten des de lluny i recordem que l'arc era la principal arma samurai durant tota la seva història, no va ser pas la katana. I de fet, si haguéssim de dir quina va ser la segona arma principal dels samurais després de l'arc, tampoc seria la katana, seria la llança, el yari. La importància de la katana està molt exagerada. Però bé, tornem a la illa de Tanegashima, on hem deixat aquells dos portuguesos, amb aquella demostració que van fer tan impactant. Doncs molt bé, després d'aquell moment el senyor de l'illa es va voler fer amb alguns d'aquests arcabusos. En va comprar dos, suposem que a un preu molt alt, i el que va fer és donar-li un d'ells al ferrer. Suposo que el millor ferrer, el millor artesà que tenien allà fent espases i llances, li va donar un perquè esbrinés el seu funcionament, desmuntant-lo, trencant-lo, fes el que calgui,
però per esbrinar com es podia construir per així poder començar ells a fabricar arcabusos i tenir-ne molts sense haver de pagar els preus desorbitants que cobraven els portuguesos. Ja els va portar un temps aprendre a fabricar-los, però una vegada que ho van aconseguir, en poc temps els arcabusos japonesos van ser de millor qualitat que els ibèrics. Pel que fa a la seva utilització, es creu que al Japó els arcabusos es van utilitzar en una batalla per primera vegada l'any 1549, és a dir, només 6 anys després d'haver arribat. Això va ser en el setge de Kajiki per part, lògicament, de les tropes del clan Shimazu, és a dir, el clan al que pertanyia, del que depenia Tanegashima. Però aviat molts altres senyors els van anar incorporant als seus exèrcits i en pocs anys el seu ús es va estendre per tot el Japó. Hem de pensar que cap a l'any 1556, és a dir, només 13 anys després de la seva arribada, es creu que al Japó ja hi havia uns 300.000. En un principi s'utilitzaven bàsicament com a arma secundària, però a poc van anar guanyant pes, tant pel que fa a la quantitat d'arcabussers que tenien els exèrcits japonesos, com també el paper d'aquests arcabussers dins de les tàctiques de guerra. I així, si en els primers anys la diferència entre dos exèrcits relativa a les armes de foc venia donada doncs, per si un tenia i l'altre no en tenia, una vegada que aquests es van estendre, que ja tots en tenien, doncs la balança es decantava o bé per aquell que en tingués més, o bé, sobretot, per aquell que millor adaptés les estratègies del camp de batalla a la utilització d'aquesta nova arma. I això que diem, la importància d'una estratègia adaptada als arcabusos va quedar demostrada a la famosa batalla de Nagashino l'any 1575, considerada un punt d'inflexió dintre de la història japonesa, tant per ser molt significativa dins de la carrera del senyor Oda Nobunaga i, per tant, en el procés d'unificació del Japó, com per ser la primera vegada que l'ús dels arcabusos va decidir una batalla clau. De fet, a la batalla de Nagashino li podem dedicar tranquil·lament un cafetó. El que sí que podem dir ara és que a partir d'aquesta batalla, de la batalla de Nagashino, els exèrcits japonesos i la seva manera de funcionar van canviar de forma molt clara. Va marcar definitivament el final del predomini de la cavalleria a favor de la infanteria. Aquesta és una tendència que ja es venia donant en les darreres dècades, però que llavors es va accelerar per complet. La infanteria va passar a ser la secció principal dins dels exèrcits i dintre de la infanteria es va utilitzar cada cop un número més gran d'arcabussers. Algunes dades que tenim. Si aquesta batalla que dèiem, la de Nagashino, sabem que els arcabussers havien suposat entorn a un 10% de l'exèrcit d'Oda Nobunaga, l'any 1592, és a dir, poquet després, quan Toyotomi Hideyoshi va envair Corea, sabem que suposava entorn al 25% dels seus soldats. I només 8 anys més tard, a la importantíssima batalla de Sekigahara, l'any 1600, sabem que prop del 50% dels soldats que el daimyo Date Masamune va aportar a l'exèrcit de Tokugawa Ieyasu, prop del 50% d'aquests soldats eren arcabussers. Però, com dèiem, la importància dels arcabussers no sols va venir donada perquè van créixer en número, sinó també perquè van marcar una nova manera d'organitzar els exèrcits. Tradicionalment, les batalles al Japó havien estat sempre més un conjunt d'individus que lluitaven de manera individual, un contra un, que no pas funcionant com a unitats que anessin de manera coordinada, i la major part del combat es donava en la lluita cos a cos, perquè les armadures samurais eren considerablement immunes a les fletxes que s'intercanviaven al principi de la batalla quan els dos exèrcits encara estaven a certa distància, i és per això que en el combat directe una càrrega de cavalleria podia resultar un recurs molt efectiu, i per això la cavalleria era la reina del camp de batalla samurai. Però ara, amb la introducció i la proliferació de l'arcabús, i com dèiem, sobretot després de la batalla de Nagashino, la batalla va passar a lliurar-se sobretot a distància. El que es feia era col·locar a l'avantguarda dels exèrcits grans unitats d'arcabussers, seguides per unitats d'arquers, i es quedaven al darrere, a la rereguarda, es quedaven els soldats d'infanteria amb llança i espasa, que eren moguts al front, al capdavant, només quan el desenvolupament de la batalla arribava ja a aquell punt, no? La portava a la lluita cos a cos. Pel que fa a l'artilleria, és a dir, els canons, ja han dit abans que fins i tot a Europa no es va utilitzar el camp de batalla allò d'una manera regular fins a mitjans del segle XVII per la poca mobilitat que tenia, i aquesta situació la veritat és que es va reproduir de la mateixa forma al Japó, on no va tenir un impacte gaire significatiu.
Sabem que els primers canons en arribar al Japó ho van fer l'any 1551, quan 2 d'aquests canons van ser regalats a un senyor de Kyushu en nom del papa de Roma, com a gest de bona voluntat i d'agraïment per la seva protecció envers els missioners catòlics que hi havia a les seves terres. I com havia succeït amb els arcabusos, doncs els japonesos, lògicament, van intentar produir còpies d'aquests canons per no haver de comprar-los, d'importar-los, però en aquest cas, a diferència dels arcabusos, els artesans japonesos no van tenir tant d'èxit en fer aquestes còpies i els canons japonesos mai van estar a l'alçada de la qualitat que tenien els europeus. I també, com hem dit que havia passat en Europa, l'ús dels canons es va adaptar a l'àmbit naval, però realment el seu únic paper relativament important en el cas del Japó es va donar en el context dels setges als castells, i que això va provocar al seu torn canvis en l'arquitectura d'aquestes fortaleses, d'aquests castells japonesos. I també en aquest camp, en el camp de l'artilleria, va ser Oda Nobunaga un dels pioners, tant en l'ús de canons com en la construcció d'un nou tipus de castell, quedant obsolets els que fins llavors existien, que quedaven massa desprotegits davant del potencial ús de l'artilleria. Respecte al primer, a l'ús dels canons, sabem que van carregar 2 canons l'any 1571 i els va començar a utilitzar en els setges a partir d'aquell mateix moment, i en el cas del segon, de la construcció d'un nou tipus de castell, sabem que el seu famós castell de Suchi va incorporar importants innovacions destinades precisament a la defensa enfront d'artilleria enemiga en cas de rebre un setge, com per exemple una base de pedra molt gruixuda i molt alta, que és una cosa que ens sembla molt típica i característica dels castells samurais, però que en realitat va ser una innovació d'aquesta època. En definitiva, com a resum, podríem dir que l'impacte de la introducció de les armes de foc al Japó va ser enorme, encara que difícilment quantificable, però que va introduir, sens dubte, una nova variable que, sens dubte, va acabar o va contribuir a posar fi a la situació de taules i guerra permanent de les anteriors dècades, actuant com una espècie de catalitzador que va resoldre en menys de mig segle una situació que podria haver durat considerablement més. Com a mínim va alterar l'equilibri que hi havia, atorgant un gran avantatge a un dels dos bàndols. En una primera fase, aquells territoris que van comptar abans amb aquestes armes de foc, com és el cas de Tanegashima i de dominis veïns, sobretot de la illa de Kyushu, i en una segona fase va donar avantatge, un cop que tots tenien armes de foc, doncs va donar avantatge a aquells, per exemple, que es van convertir en centres productors d'arcabusos, com ara Sakai, Kunitomo o Negoro, o aquells senyors que controlessin els territoris on estaven aquestes factories, com va ser el cas d'Oda Nobunaga. Perquè no pot ser casual que el daimyo que va acabar trencant aquesta situació d'equilibri, que va ser Oda Nobunaga, fos precisament un dels que abans i millor va adaptar l'ús dels arcabusos al camp de batalla japonès, i que algunes de les batalles més determinants s'acabessin decidint principalment per l'ús d'aquest nou armament. I avui ho deixarem aquí, però un altre dia podíem reprendre una mica el tema de l'arribada de les armes de foc al Japó, tocant una mica la relació entre el comerç portuguès i la missió jesuïta al país, perquè estan bastant relacionats. Però això, com dèiem, serà un altre dia. Espero que el cafetó d'avui us hagi semblat interessant, i si és així, doncs bé, el que us dic sempre, però que us he de dir, si us ha agradat, doncs demanar-vos que ho compartiu amb gent que penseu que també li pot interessar, o que deixeu un like, que deixeu un comentari, que sempre responc, que us subscriviu al canal si és que encara no ho heu fet, i bueno, aquest tipus de coses típiques de YouTube. I res, això és tot. Ens veiem al proper cafetó amb història japonesa, i fins a llavors, cuideu-vos molt, que vagi bé.